Jo tenia 5 anys. Anava a estudi en mon humil poblet de Folgueroles. De mos pobres esplets digne preludi, portava sota el braç les beceroles. Davant el pedró de mossèn Cinto, el monument inaugurat aquesta primavera, sento que el pas del temps ja m'ha vinclat una mica l'esquena. Jo que sempre havia caminat dreta i airosa, conscient de totes les mirades. Mira que fa goig la noia del Mas Deures, deien, i jo somreia cap endins. Em miro aquest medalló blanc on hi ha la seva imatge. Va morir l'any 1902, ja fa més de 6 anys. I aquí, a Folgueroles, la vida continua com si res no hagués passat. Si ara ell hi fos, i encara es pogués passejar entre les cases, segurament s'aturaria, com ens aturàvem quan érem petits, per veure treballar corders, cistellers i altres menestrals en els seus obradors amb la porta badada cap al carrer. I encara veuria les cares fumades dels carboners i sentiria l'olor de bosc dels llenyataires. I segur que ens semblaria sentir de lluny el repicar monòton dels telers, que allà, dins les fàbriques de roda de ter i les masies de roda, eixorden les orelles de les nenes i les dones que hi treballen, i a qui tothom anomena les fabricantes. Els dies de cada dia, a Folgueroles, tothom feinejava. Els avis i les àvies, més carregats d'anys, desgranant pèsols o espellofant panotxes. La canalla anant i venint de la font amb els càntirs o ajudant en allò que calgués quan no eren estudi. I les dones a l'hort, a la cuina, a l'eixida amb l'aviram, al safareig o amb la canalla. Els homes eren al taller o a les pedreres de gres coberts de pols i de suor, com els que van esculpir el monument a Verdaguer. O jornalers colrats pel sol feien anar la falç als camps de cereals, amb aquell ritme persistent que sempre semblava una dansa, aguantant la calorada i esperant l'hora de la beguda. Altres anaven als horts de la sala, clavant l'aixada. Les parts altes de les cases acabaven corulles de gra, posat a secar, tal com ho va ser el dalt més alt de les cases on va viure en Cinto, al carrer Major i a la plaça de l'església. Si ara Josepa Santaló, la mare d'en Cinto, veiés que el poble de Folgueroles ha posat el padró per honorar el seu fill, no li cabria al pit l'emoció. Sempre cantava aquella dona. A l'estiu, quan teníem oberts els balcons i finestres per si volgués entrar a la fresca, si passaves vora casa seva, molt sovint la senties entonar aquelles cançons populars que ens són tan properes. Potser d'aquí li va venir en Cinto aquesta música que tenen els seus versos. Te'n tinc de donar. Soc fill d'esta masia. Era mon pare un pobre masover. Vegí la llum del dia en la cambra de l'era, fins on pujava lo sagrat llorer. Com totes les dones de pagès, la mare d'en Cinto de feina en tenia un munt, cuinant pels de casa i per mossos i jornalers, sobretot en temps de sega, anant a rentar el safareig, treballant a l'hort, tenint cura del bestiar menut i l'aviram, a l'eixida, anant a vendre al mercat, teixint i filant a comanda, o cuidant els seus 3 fills, és clar. No hi havia gaire temps per aturar-se els dies de cada dia. Però alguns homes trobaven una estona per distreure's o fer barril a la taverna. Les dones de pagès, en canvi, fins i tot quan descansaven feien alguna cosa.
sargint mitjons, plegant roba. Durant la vesprada s'aturava el tràfic i les famílies s'aplegaven vora el foc a l'hivern o seien a la fresca a l'estiu. A moltes cases, sobretot quan hi havia xics, era el moment de la rondalla, de la llegenda o de les històries de sants. Com feia Josep a Santaló, que era una persona molt devota i llegia als seus 3 fills textos de la Bíblia i altres llibres religiosos. I així, a en Cinto li devien anar creixent les ganes de fer-se capellà. Prop d'eixa llar, sempre com ara encesa, gronxar amb ombrers d'amor, el so de les cançons de la Vallura, que amb veu melodiosa, tot fent rajar l'ofil de la filosa, solia refilar maimada mare. Des que era petita que em feia peça en Cinto. I a casa més aviat me'l volien treure del cap. Em deien que els Verdaguer Santaló estaven ben relacionats, tenien parents que eren capellans, propietaris benestants, metges il·lustres, polítics, però que no deixaven de ser una família que si no passaven penúria era només perquè treballaven molt. Va haver-hi un temps en què m'augmentava la il·lusió quan els diumenges, nets i arreglats, feien petar la xerrada a la sortida de missa i jo descobria en Cinto entre els minyons i les minyones del poble, o en els balls de festa major i de caramelles, el sarau de Sant Joan. Recordo haver vist algun cap tard en Cinto i la seva mare allunyar-se de la fressa del poble camí de l'ermita de la Damunt, on la dona feia l'última pregària. I ell devia observar atent, sempre atent, la plana i la muntanya. O quan alguna vegada l'espiava a ell i als seus amics quan recitaven poesia a la Font del Desmai. Prou que m'agradava en Cinto, però el dia que vam estar a punt de fer una ballada se'm van portar primer l'hereu d'una casa més bona, amb qui em vaig casar. Em torno a mirar aquest padró que l'honora i penso que no podia ser en un lloc més adequat que en aquest poble, on des del bressol i en aquest entorn de pagesia va néixer la seva estimació per la llar, pel món rural, pel folklore, per la tradició, per la manera de parlar de la gent senzilla. Prou que he vist en els seus versos tota la saviesa que es traspassa de pares a fills a pagès, pel que fa a la terra, les plantes, els animals, les estacions, el cicle de la vida i la mort. Quan passats tants anys, després d'haver-se apropat a la glòria dels poderosos i d'haver baixat a l'infern dels pobres, va tornar a Fogueroles, diu en Cinto que va descobrir, tristament, que l'únic record que quedava d'aquells bons temps d'infantesa era la pomerola. Si s'hi hagués fixat, hauria vist que jo, amb els cabells virant a gris, també hi era. Però els seus ulls feia molts anys que miraven amunt, per sobre els amors de la terra. Contat aqueix idil·li de sa vida, sus llavis clou lo pobre trobador. Més com no els clou encara sa ferida, posa punt a sa història, no a son plor.